fer-ho tu, que és la manera, i l'altra és comprar una extensió que ho faci o desenvolupar-ho tu que ho faci, d'alguna manera que ho faci. Hi ha extensions que el que fan és et miren, proven productes, o sigui, tu li dius, quan ensenyis una camisa, ensenya'm un pantaló qualsevol. Que pot ser de dona, si està mirant una camisa d'home. O no, ensenya'm un pantaló de dona, qualsevol. Llavors hi ha extensions que ho fan, que dius, ensenya'm qualsevol. I aleshores, si tens certes visites, el que fa aquest plugin és dir, m'han fet clic, no m'han fet clic, m'han acabat comprant, no m'han acabat comprant. Jo, per volums petits, recomano fer-ho manualment. Perquè aquestes extensions que miren només el CTR, tu imagina't que tinc un producte que m'interessa vendre, que és una camisa, per exemple, i et posa com a producte suggerit una camisa més barata. A tu t'interessa que et comprin la cara o la barata? Potser vendràs molt la barata, però la cara no la vendràs. Llavors potser, quan tu recomanes una camisa cara, has de recomanar un pantaló car.